Cuidado que tenemos reporteros aquí, ¿eh? Oriol, suposo que el plat de sopa, que ara no sento el temps. Hola! Em passeu aquesta sopera? Molt guapo. Thank you.
petit i lluent. Descuida molt sa tot blanc de tants vents. Figures i cases d'argila i paper. Corrals i gallines, dos bous i un pagès. Tres dones que renten amb l'aigua d'un rec. I un altre que fila i un vell que té fred. Uns àngels que canten amb l'aigua. Au! Temps de Nadal. Els dies són curts, les nits molt llargues. Per mirar com el cel, els estels fan garlandes. Sentim cantar lluny, sentim les campanes, i a la vora veiem com s'il·luminen les cares. I és que és temps de Nadal, d'alegria voltant de la taula. Temps per felicitar els companys i recordar la gent estimada. Us volem desitjar pau, serenor i bona estada pels dies millors de l'anyada i que la terra a tothom trobi un raig de llum i un bri d'il·lusió esperançada. Nit de Nadal, pastoret d'ovelles blanques, no tens por tot sol al prat, no estic pas sol. I això veig una nit fosca. Fosca, no la saps mirar, és tota plena d'estrelles en un cel brillant i clar. Bon Nadal!